Alfa Sant Daniel és un pis de 16-18, atenem joves d'origen immigrant. Les millores han sigut moltes, vull dir que ens sentim superafortunats perquè ens han fet un centre nou. Des de les llums LED per tota la casa, al menjador, que hi ha una llum xulíssima perquè fa com un efecte així de llum natural, que era un espai on abans els nois, era més intermitent la seva presència i que ara fa una llum càlida que convida a estar al vespre allà. Les aixetes, que fomenten l'estalvi d'aigua sobretot, perquè són d'aquestes automàtiques. Una millora, aquesta és la més agraïda, els aparells, les bombes de calor i aire condicionat. És una millora no notable, sinó que excel·lent. A més, també ara a l'hivern les podem aprofitar per sectors com a bombes de calor, que també ens generen un estalvi de calefacció en els espais on no hi ha ningú. Doncs pots seleccionar a quin lloc, quina zona i quin espai de la casa pots escalfar. Per tant, les bombes de calor també és un guany. La màquina d'osmosi per una millor qualitat de l'aigua també és una millora important. Els nois també ho han agraït. Les plaques solars també és un guany en tot el que és estalvi i malbaratament energètic, però les plaques solars és un gran avenç també. A nivell TIC, els telèfons, els ordinadors, vull dir, també ja ens havíem quedat una mica endarrerits i ara amb aquestes noves aportacions fa que els joves, quan puguin fer teletreball o els seus treballs dels diferents recursos formatius als quals assisteixen, doncs, estan al dia en quant a programes, en quant a agilitat funcional dels aparells. Per tant, és que no podem dir res més. La màquina fotocopiadora també és un gran avenç. El parquet a les habitacions han donat un tomb. Només amb el parquet les habitacions han canviat, però la cara i la creu. I els nois estan encantadíssims amb el parquet. I gràcies als fons Next Generation, per tant, un 10.